Smile and Learn. Uau, t'acaben de regalar el teu primer mòbil. Saps quantes coses guais pots fer amb ell? Una de les coses que molen més és que podràs entrar a internet. Internet és un lloc al·lucinant, on pots trobar molts amics com tu de totes les parts del món. A internet podràs jugar, veure vídeos, escoltar música, enviar missatges i aprendre un munt de coses. Tot i que a internet hi ha una sèrie de normes que has de respectar. Quan envies un missatge a un amic és com si li entreguessis en persona. Tot el que dius o escrius a internet és igual que si ho diguessis cara a cara. El que és virtual és real. Quan parles sobre tu mateix a internet, les paraules que fas servir et representen. Ets el que comuniques. Has de tenir cura quan comparteixes informació i fotos de tu i els teus amics a internet. Si tens algun dubte, sempre pots preguntar a un adult. Ves amb compte quan comparteixis les teves fotos. I no ho oblidis, hi ha moments en què és més divertit apagar el telèfon i compartir moments amb la família i amics. I recorda, controla quant de temps utilitzes el teu mòbil i intenta posar-te un límit de temps amb un adult. Ves amb compte quan puges fotos i informació, poden ser compartides per altres i romandre a internet durant molt de temps. Recorda sempre de ser tu mateix, especialment quan et comuniques a internet. Les paraules que dius et representen. Posa el telèfon fora del teu abast quan estiguis estudiant. T'ajudarà a estar més concentrat. Mentre tu passes amb la teva família i amics, no cal que facis servir el telèfon. De vegades és millor apagar-lo. Què et sembla? Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.